Altes temperatures ha coincidit a Tarragona amb l'inici de la campanya de platges que s'allargarà fins al 15 de setembre. La neteja tant de la sorra com del mar enguany anirà a càrrec de l'Ajuntament. Pel que fa a la seguretat, es reforcen 8 agents i hi haurà una oficina de denúncies mòbil de la Guàrdia Urbana. Amb l'hissada de la bandera blava que acredita la qualitat de les platges tarragonines per aquest 2011, s'ha donat per inaugurada aquest dimecres la temporada de platges a la ciutat. Una bandera blava que aquest estiu onejarà les platges de la Rabassada, la Mora i la Sabinosa, en un any en què la neteja, la vigilància i la seguretat de les platges tornarà a ser vigilada pel dispositiu que el consistori posa en marxa avui fins al 15 de setembre. Pel que fa a la neteja, destaca la incorporació de 2 noves màquines que enguany hauran de treballar més de l'habitual, degut a la decisió de l'Agència Catalana de l'Aigua de no netejar els sòlids que suren damunt l'aigua i que acabaran dipositant-se a la sorra de les platges. Un fet que des del consistori denuncien que comportarà una major despesa als ajuntaments i que no volen que es converteixi en una pràctica habitual. Enguany, l'ACA ens ha anunciat que no netejarà l'aigua en l'àmbit que li pertoca. Per l'Ajuntament de Tarragona aquesta és una molt mala notícia, que a més repercuteix en allò que sempre diem que hem d'acabar assumint serveis que no són nostres, i en aquest cas no és que haguem d'assumir un servei que no és nostre, però sí que haurem de reforçar la neteja de la sorra, i que per tant és en aquest sentit que pensem, que esperem, que la Generalitat doni una solució amb aquesta manca de servei que es produirà. Pel que fa a la seguretat, aquesta es reforça per quart any consecutiu amb un equip de 8 agents adscrits a una unitat especialitzada en vigilància de platges i que patrullarà tots els dies de la setmana als 8 quilòmetres de la costa de la ciutat. Un dispositiu reforçat novament per l'oficina de denúncies mòbil de la Guàrdia Urbana. La unitat mòbil de denúncies, això el que permetrà és poder fer a peu de platja, a peu de carrer, qualsevol denúncia que es vulgui realitzar, d'aquesta manera evitar que el ciutadà o la ciutadana s'hagi de desplaçar, s'hagi de molestar, haver d'anar a les dependències de la Guàrdia Urbana de Mossos d'Esquadra. Castillo ha destacat que aquesta unitat també exercirà el paper de policia de barri a la zona de llevant de la ciutat. D'altra banda, les platges tarragonines tornaran a oferir enguany el servei de cadires amfíbies per a que qualsevol persona, tot i les seves possibles discapacitats, pugui gaudir d'un dia de platja. Continuem a la platja perquè els turistes